de planificar ens hem d'avançar allò que algun dia pot passar. És a dir, en aquest sentit, jo sempre parlo de que el Facility Management és sobretot flexible i digital. Això vol dir estar preparats per les coses que ens hem de plantejar i que encara no han passat i que poden passar. Hi ha un element molt important que a mi m'agradaria destacar d'un bon Facility Manager. En principi se li demana que sigui eficient, que sigui operatiu, que sigui resolutiu. És veritat, però aquest no és l'objectiu. L'objectiu és arribar a ser estratègic per l'organització a la qual està. Si aconseguim ser estratègics, a més d'operatius, és quan aportarem un valor afegit a l'organització a la qual estem. És a dir, aconseguir amb la nostra gestió, a la nostra organització, aconseguir assolir els objectius que s'ha fixat. Sigui pública, privada, gran, petita, els objectius de la nostra organització han d'estar alineats amb la gestió de tot l'espai construït.